Estem aquí a l'estació de tren d'Igualada per denunciar i per mostrar la nostra indignació davant el fet que Esquerra Republicana i Junts per Catalunya al Parlament de Catalunya han votat en contra de la nostra petició de demanar a la Generalitat que mantingui el tren d'Igualada a Barcelona i rectifiqui la seva proposta de fer transbordament a Martorell. Nosaltres volem mantenir el tren d'Igualada a Barcelona perquè no s'assumi més temps de viatge. En un moment en el qual el que s'hauria de fer és reduir minuts de viatge, la Generalitat proposa augmentar-ne per fer transbordament a Martorell. Davant d'això, nosaltres no hi estem a favor i lamentem que Esquerra Republicana i Junts no hagin donat suport a la nostra petició. Seguirem lluitant i seguirem defensant Igualada i seguirem reclamant que aquesta proposta de ferrocarrils no s'ha de dur a terme. No suma competitivitat al tren i, al contrari, farà que molta gent probablement deixi d'utilitzar aquest transport. Les millores que necessita aquest tren no és fer transbordament a Martorell, sinó que són just al contrari, aplicar-hi millores per reduir el temps de viatge.